Museu Internacional de Titelles d'Albaida. En què puc ajudar-lo? Bon dia, Mita. Som Laia i Pau, de la colla de Punt. Tenim un problema i necessitem que ens ajudes. Hola, què ha passat? Babalà i les feretes. Del cau de les feretes. Ha desaparegut. Com? Sí, és un misteri, però no els trobem per cap lloc. Ens pots ajudar? Tranquils, ja sabeu que sóc un gran detectiu. Em pose en marxa. Només tinga notícies, vos dic alguna cosa. Moltes gràcies, Mita. Estem molt preocupats. Que tingues sort. Adeu. Adeu! Veges tu ara a veure què faig. Oh, tinc una idea. M'ajudeu? Teniu alguna foto amb Babalà o les feretes? Potser les heu vist alguna vegada i teniu alguna foto amb ells? Si és així, es les veu arribar? Vos dono el meu correu, mita@albaida.es. I jo vaig a començar les meues investigacions. Quants són les meues ferramentes? Gràcies. Vaig a veure si els trobe.